going out tonight. You've been out far too much lately. Crec que, bueno, al principi hem tingut molt bones sensacions, crec que hem començat superbé, la veritat hem fet jugades molt prometedores. Bueno, al final sempre, no sé per què, les segones parts se'ns acaba complicant i bueno, hem tingut mala sort amb l'últim gol, que bueno, al final ha acabat passant l'empat. Hem intentat lluitar fins al final, però bueno, coses que passen. Pues crec que encara això de lluitar fins al final, de no conformar-nos amb un 3-1 o 3-2, sinó voler marcar, voler aconseguir gols i ja està. Seguir intentant-ho, estem molt motivades ara mateix